Frederic Joandó i Antoni Gallardo van fotografiar abastament la plaça Catalunya. La plaça Catalunya era una esplanada extramurs davant d'algunes de les portes d'entrada a la ciutat emmurallada, el nexe d'unió entre la ciutat antiga i la nova ampliació urbanística de l'Eixample. Era l'escenari d'actes quotidians com comprar llaminadures en sortir de l'escola, celebracions populars com la del Corpus o actes singulars com el 25è aniversari de l'Orfeó Català, que va retratar Gallardo. Tot i estar sense urbanitzar, d'aquí el nom de Can Fanga a la ciutat, va atraure locals com ara l'Hotel Colón, símbol de modernitat. La terrassa del Colón va ser una de les més animades dels anys 20. Allà s'hi trobaven els tertulians de la penya avantguardista de Sebastià Gaix, a la qual es va afegir el poeta Federico García Lorca quan va arribar a la ciutat. Un altre local ben emblemàtic era el cafè-bar La Lune, situat als baixos de la casa Narcís Pla, cantonada Rambla Catalunya amb plaça Catalunya. Va obrir les portes el 1909. S'hi reunia l'avantguarda intel·lectual del moment, com ara Santiago Rossinyol. A la terrassa hi havia reproduccions dels cartells que Ramon Casas havia dibuixat per l'Anís del Mono i el vermut Martini Rossi. La plaça fou urbanitzada a petició popular. La va inaugurar el 2 de novembre de 1927 el rei Alfons XIII.